El Prat compta amb una àmplia trajectòria d'organització ciutadana, participativa i associativa, i són molt les estructures deliberatives que l'Ajuntament ha impulsat en els últims anys a la ciutat. La passada legislatura va donar un pas més en aquesta trajectòria, impulsant la primera edició dels pressupostos participatius. Aquesta experiència va posar de relleu la fortalesa participativa de la ciutat. Durant 6 mesos de procés participatiu, al voltant de 1.500 persones del Prat van participar en algun moment donat de tot aquest procés participatiu i van participar activament 17 entitats del Prat. Tot per decidir a quines millores es dedicava una suma total de recursos de 3 milions d'euros. Entre les més de 500 propostes presentades, finalment es van triar 23 projectes. La immensa majoria d'aquests projectes, un 92%, ja estan implementats o en fase d'implementació. De fet, gairebé 3/4 parts, 17 projectes ja es troben finalitzats i segur que ja heu pogut observar o gaudir. Engloben des de millores de l'espai públic, com millorar la visibilitat dels passos de zebra, més arbres, més bancs a les places, millorar els paviments. També millores a l'entorn educatiu i familiar, com per exemple la millora d'algunes zones de jocs o també d'alguns patis escolars. O millores també a l'accessibilitat i a la mobilitat, com són els pàrquings de bicicletes a la platja i a la ciutat o les portes automàtiques accessibles als centres cívics de la ciutat. Uns altres 5 projectes es troben en vies d'execució. Un exemple és la remodelació de la plaça de l'Església, que està en marxa i s'acabarà en els propers mesos. Un altre exemple són els camins escolars, que aquest projecte ja està enllestit per poder arrencar tan bon punt la situació sanitària ho permeti. I també altres projectes també vinculats a l'accessibilitat, com és l'adaptació dels taulers d'informació ciutadana en els centres cívics del Prat. Els únics 2 projectes que encara no són una realitat s'han reformulat. Un d'ells és la millora de l'accessibilitat de l'entorn de l'ambulatori 17 de setembre, que hem ampliat la seva zona d'intervenció per fer-la d'una manera molt més global i molt més integral en la totalitat de la plaça, que serà un procés participatiu que es durà a terme en els propers mesos i que liderarà el Departament d'Urbanisme de l'Ajuntament. I per una altra banda, la millora de l'arbrat i de mobiliària de l'avinguda del Canal, perquè vam veure l'oportunitat de treballar la millora d'aquest carrer des d'una perspectiva més global, des de la visió de convertir-ho en un eix de ciutat, perquè al qual estem treballant una nova anàlisi del carrer atenent a la seva potencialitat de connexió amb la ciutat. En definitiva, creiem que el balanç d'aquesta primera edició és molt positiu, perquè va suposar un pas endavant en la participació de la ciutat, perquè la ciutadania va respondre positivament i va compartir moltes idees i moltes propostes i vam poder parlar tots plegats i plegades sobre com millorar la nostra ciutat. I perquè aquest diàleg, ara més que mai, ens ajuda a millorar les nostres actuacions com a Ajuntament i perquè aquesta millora repercuteix a tota la ciutat. Per totes aquestes raons, ens encoratgen a apostar de nou pels pressupostos participatius d'enguany i en aquest espai web us expliquem com hi podeu participar-hi.